There are workshops where you can actually learn methodologies, very practical, hands-on workshops in some cases, where you do stuff on the floor. 1. Are you ready? Yes. 3. 1, 2, 3, 4. Em dic Josep Maria Aragall, vinc de Barcelona i he vingut a presentar el projecte Basketbeat. A 1, a 2, a 1, 2, 3, 4. És una metodologia que intenta facilitar l'accés a l'experiència artística i l'accés a la música a través de l'esport, concretament al bàsquet, i amb una mirada de transformació social, amb objectius sempre d'empoderament, de fomentar el pensament crític, etc. La idea de Basketbeat neix a Barcelona intentant promoure que joves que no tenen accés a la música participin en activitats musicals, i convertir la pilota de bàsquet en un instrument és interessant perquè és com aprendre un instrument que ja saps tocar perquè fa molt temps que botes la pilota. Ta, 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 tum, eh! Eh! One more time. 2, 2, 3, 2, 4, 2. Da, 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 da. Vam començar a Barcelona amb un grup de joves, joves que a Barcelona es diuen MEINA, els diuen MEINA, menors estrangers indocumentats no acompanyats, és a dir, joves que van venir sols d'Àfrica sense cap referent familiar ni sense papers. I l'experiència ha sigut brutal. Després de 3 anys, aquests joves estan sols, sense organitzacions, sense professionals, fent els seus assajos, concerts, etc. La pràctica del bàsquet té una limitació molt clara, i és que amb una pilota només podem fer dos sons, un so greu i un so agut. Tum, clap. Llavors, jo sol puc fer molt poquetes coses, llavors necessito algú altre per fer una cosa més complexa, i aquesta necessitat fa que la vivència a grup es visqui molt forta. Estar dins el programa de l'ICAF per mi és un honor increïble, en el sentit de que hi ha un reconeixement d'una feina i una hipòtesi de que el que estic fent o el que estem fent és vàlid per compartir. Una altra cosa que ha sigut increïble és la honestitat i lo transversal que és tot, l'horitzontal. Tots estem en un paper molt similar durant aquests dies. O sigui, una activitat frenètica i tothom es mescla. Els que esteu treballant, amb els que estem presentant coses, amb els que venen participants, i tots ens mesclem i fem això, és fantàstic. Mi ciudad de colores, ya la rumba se formó.